9 i 38 minuts del matí, aquí estem amb l'alcaldessa Isabel García, disposats un mes més a parlar amb aquest espai que posa fàcil la comunicació entre alcaldia i ciutadania. Per això, com sempre, tenim a l'alcaldessa aquí. Bon dia, Isabel. Molt bon dia a tothom. I clar, evidentment necessitem de les vostres comunicacions per poder-li plantejar a l'alcaldessa els vostres preguntes, dubtes, suggeriments. Ja sabeu, 93 574 13 14 és el telèfon que podeu marcar des d'ara mateix per poder parlar i exposar-li els temes que vulgueu a l'alcaldessa. Mentre no arriben aquestes trucades, nosaltres hem rebut, que també sabeu que és una de les maneres de participar, un WhatsApp d'àudio del Joaquín. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Joaquín y soy vecino de aquí, de la calle Anselm Clavé. Mi propuesta, bueno, mi consulta, más que nada, lleva hace tiempo que ya la expuse por este mismo canal, es que el tema del aparcamiento de aquí, de la zona de la iglesia, de la calle Anselm Clavé, la zona del colegio de Santiga, o sea, han pintado hace poco y la gente sigue aparcando encima de isleta, en esquinas, encima de la acera. No sé si la policía local se podría dar una vuelta de vez en cuando, porque la verdad es aparcar aquí es complicado, y mientras algunos damos vueltas y vueltas para dejar el coche bien aparcado, hay gente que lo deja encima de la acera, encima de isletas, y sobre todo en la calle Ángel Guimerá, que le han cambiado de sentido, siempre hay un coche en la esquina 24 horas que te impide girar a la izquierda. No sé si se puede hacer algo. Bueno, buenas tardes. Doncs aquesta és la pregunta que ens deixava el Joaquín al WhatsApp al 608-748018. A veure, té tota la raó el Joaquín, només faltaria. Ell dona voltes per aparcar, com fem la majoria de ciutadans i ciutadanes, però sempre hi ha persones incíviques que deixen el cotxe a qualsevol lloc i que això no permet, doncs, que poder circular amb tota la tranquil·litat i que la mobilitat funcioni. Per tant, una vegada, de fet, aquí s'han fet remodelacions, s'ha fet algun canvi de sentit d'algun carrer, s'ha pintat per preservar justament aquestes zones on no es pot aparcar. S'ha senyalitzat per tal que la gent no hi aparqui, i per tant aquí només hi ha control de la policia que passi, i aquells cotxes que estiguin mal aparcats, doncs, que se'ls multi. Per tant, just arribar a l'Ajuntament, li passarem al cap de policia, i que dintre d'aquestes rondes on tenim punts detectats que no funcionen com nosaltres voldríem, doncs que hi apuntin també aquest i que passin, i aquell cotxe que no estigui ben aparcat, doncs que el multin. Desgraciadament, no ens agrada posar multes, perquè realment no és la finalitat la recaptatòria, però sí que la finalitat és que la nostra mobilitat i altres qüestions funcionin. Per tant, ho passaré, Joaquín, i farem el que podrem, i esperem que aquestes persones incíviques, doncs, encara que sigui a força de multes, doncs deixin de fer-ho. Doncs anem a per una trucada. La primera, al 93 574 13 14, és la Cecília. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia, Cecília. Digues. Bon dia. Doncs, a veure, jo sóc nova en el poble, vull dir, acabo fa res, uns mesos que he arribat, i bé, i m'agradava aquesta iniciativa que heu tingut, i dic, doncs vinga, truco per unes consultes, que una és una demanda i l'altra és una consulta, a veure si pot ser i si acaba en demanda. En primer lloc, Cecília, benvinguda al poble. Tenim una perpetuenca més, eh? Ah, exacte. On vius, Cecília? Quina zona vius? Vist al carrer Salvador Espriu. Molt bé, molt bé. Llavors, justament, començo primer per dir-te la demanda. Sí, sí, sí. A veure si pot ser. Tinc constància de que ja ho han demanat diverses vegades per l'associació de veïns, al carrer Salvador Espriu, quan es tanca el carrer per anar per les entrades i sortides de l'escola Collserola, Santa Perpètua, sí. Baixa, aquell carrer que baixa, tota la gent baixa molt, molt, amb cotxe molt ràpid. Llavors, el que s'ha demanat és, just abans de la corba per pujar cap a Pau Vila, poder posar un vedent, perquè en aquella corba hi ha accidents, i a més hi ha un pas de vianants just després de la corba on estan els contenidors, i és perillós. És perillós perquè la gent baixa amb molta velocitat. Per quin carrer baixen, Cecília? Salvador Espriu. Salvador Espriu. Salvador Espriu és, diguéssim, és el carrer fa baixada, però arriba un moment en què
canvia de sentit, hi ha una corba cap a pujar cap a Pau Vila, que és on està l'Institut Rovira. Sí. Llavors, en allà, just no es veu el pas de vianants abans de fer la corba i la gent baixa molt, molt, molt ràpid amb el cotxe. Què passa? Que hi ha accidents i, a més, hi ha un pas de vianants que és perillós. I s'ha demanat, tinc constància per les associacions de l'Associació de Veïns, que s'ha demanat un vedent just abans de la corba, perquè obligui el cotxe a minorar la marxa per poder, diguéssim, fer la corba amb menor velocitat. D'acord, doncs ens ho mirarem, ens ho mirarem. Suposo que si s'ha fet s'ha plantejat aquesta qüestió en altres ocasions, Cecília, s'ha anat a mirar. No sé quines converses o què és el que han comentat, però ho tornarem a mirar quan arribi. Parlarem al cap de policia, al cap de via pública, i mirarem si el que proposeu és viable o no, perquè de vegades, jo mateixa, ens sembla que la solució és fàcil i llavors ells, com a professionals, tenen en compte altres qüestions. Però pel que tu comentes, jo no ho veig complicat. Però en tot cas ens ho mirem. Val. I l'altre és, a veure, jo surto del poble cada dia cap allà entre 3:15 i 8 del matí, sí. I el que és el carrer de la Mestra, sí, que acaba la rotonda d'on està l'escola Santiga, sí, hi ha un pitote molt gran. Molt. Molt, molt. Sí. Llavors, sé que per la banda de baix, si baixes pel carrer, és que m'ha apuntat els noms perquè... Home, te'ls saps millor que jo ja, eh? El passeig de Cantalló, ja t'ho diem nosaltres. El carrer de la Teixidora, que just hi ha un passatge que es diu Passatge Cantalló, sí, i allà al costat hi ha un carrer que està tallat, sí, que donaria, que si s'acabés, donaria accés a la rotonda que hi ha, diguéssim, per accedir a la AP7 en direcció Tarragona. Clar, si allò s'acabés, si aquell carrer s'acabés de fer i donés accés a aquella rotonda, els cotxes es repartirien en funció de la direcció on t'anessin, perquè tota la gent que anem a agafar aquella rotonda ja no passaríem pel carrer de la Mestra, l'agafaríem i aniríem per l'altre carrer que està, de fet està fet, però falta el lligam a la rotonda, perquè està tallat. Està mig fet. Llavors, d'aquesta manera, penso que s'evitaria, es repartiria tota aquesta circulació que hi ha per aquell carrer. Perquè ara, Cecília, no acabo de veure el que m'estàs dient, perquè el passeig de Cantalló en principi és el passeig que va cap a Mas Costa. Tu m'estàs parlant de la part nord del municipi, de la rotonda dels carreters i la sortida cap a la B-140, que és la carretera que va de Sabadell, de Santa Perpètua a Sabadell, sí. I és cert, el problema que tu dius és cert. El sí, problema, però... on es produeix l'embús? Primer, l'embús es produeix a tot a l'accés a l'AP7, Cecília, a l'accés a l'AP7. I aquí... No ben bé, perquè l'accés de la P7, a l'accés de la P7 direcció, o sigui, és a dir, a la rotonda del Lidl de baix, sí, que jo... Sí. Aquella rotonda, més o menys, es va sortejant. Sí. On realment hi ha l'embús és a la rotonda, per accedir a la rotonda del costat del Col·legi Santiga. Suposo que és del carreter? La rotonda del carreter. Dels carreters, sí, sí, on hi ha el carro, exacte, i el cavall, sí. Ah, exacte. Sí. Doncs en allà hi ha gent que se'n va cap a la carretera de Sabadell, que sí, dius tu. Sí, sí, sí. Però d'altres persones que baixem Lidl a baix per agafar l'altra rotonda que ens dona accés a la... El passeig de la dona. Sí. I hi ha altres que arriben des del passeig de la dona, exacte, cap a la rotonda. Sí, exacte, sí. Llavors, tota la gent que anem cap a la rotonda de baix... Mm. Ens hem d'anar pel carrer de la Mestra, uh-huh, encara que no anem cap a la carretera de Barcelona. Sí. Llavors, si anéssim, diguéssim, abans de just quan comença el carrer de la Mestra, giréssim cap al carrer de la Teixidora, al final de tot, ja on s'acaba, diguéssim, el poble, sí, hi ha una carretera que està a mig fer perquè
que dona accés a la rotonda de baix del Lidl, sí, donaria accés. El que passa que just l'últim tram, que seria sortejar un, bueno, unes una miqueta de badens que hi ha fins a arribar a la rotonda, si s'acabés de fer aquest accés, tota aquesta gent que anem direcció a P7 a Tarragona ja no hauríem de passar pel carrer de la Mestra. Mira, és a dir, es repartiria tota aquesta... Jo... És simplement acabar de fer una carretera que està a mig fer. M'ho aniré a mirar, perquè tinc present el que m'estàs explicant, ho estic visualitzant, però concretament aquest carrer ara que dius que està tallat no el tinc present, per tant ens ho anirem a mirar. Jo, si voleu, us passo una foto perquè la tinc. Perfecte, doncs sí, passa-la, sí, perquè si no anava a dir, escolta, veiem-nos un dia i anem-ho a mirar, però que si ens passes una foto i si hi ha algun dubte et fem un truc i ho parlem. Dues coses, per una banda, això que m'estàs comentant segurament va vinculat a l'urbanització del barri de Can Filó, que és un barri molt nou, i per tant doncs encara no està totalment urbanitzat. Aquest barri hauria d'estar en ple funcionament, però ens va agafar la crisi de fa 10 o 12 anys i tota la construcció es va aturar, i ara sembla que torna a animar-se la cosa i per tant esperem que ho puguem acabar del tot. I llavors la carretera, la B140, que és la que va de Santa Perpètua a Sabadell, ja està previst fer-hi obres, hi ha un tercer carril que també facilitarà que la gent puguem sortir amb més tranquil·litat del poble, perquè també es munten allà uns líos de bon dematí que molta ciutadania ho pateix, i també ja fa molts anys que estem reclamant a la Generalitat que aquesta carretera que va cap a Sabadell no pot absorbir la quantitat de trànsit que en aquests moments hi ha. Ja sigui per motiu d'estudis, ja sigui per motiu sobretot laboral, amb la quantitat de polígons, que no són només els de Santa Perpètua, sinó també els de Polinyà i tot de l'eix de la Riera de Caldes, que aquesta carretera està obsoleta total. I ara sí que ja tenim, després de molts anys de lluita, un projecte damunt de la taula que, a més, facilitarà també les persones, la mobilitat de les persones que van caminant o en bicicleta a treballar, que, de fet, ha estat una carretera molt sinistra, hem tingut, desgraciadament, persones que han deixat la vida, i aquest és un repte i és una qüestió que fa molts anys que estem plantejant a la Generalitat, que, com que és carretera, és qui té la competència, i en aquests moments ja tenim el projecte damunt de la taula. També, venint la carretera que ve de Polinyà, que també va parar aquesta carretera, la B140, també hi haurà un pas o per sota o per dalt, per tal de que tot no vagi a confluir a la rotonda de Can Sabau, que és una rotonda que ja surtin del poble. Per tant, tot això està en marxa. Però i esperem que ho facin el més aviat possible, però això concretament que dius tu del barri de Can Filuà, ens ho anirem a mirar i, en tot cas, doncs, bueno, mirarem a veure què hi podem fer i, si és possible, en aquests moments, doncs, obrir aquest nou pas que tu dius que facilitaria la circulació cap a l'AP7. Bueno, repartiria. Repartiria una miqueta, clar, exacte, clar, clar. Repartiria. Doncs, Cecília, repeteixo, benvinguda, esperem que t'hi sentis bé al poble i moltíssimes gràcies per aquests suggeriments. Molt bé, moltes gràcies. Una abraçada, que vagi bé. Adéu. Doncs ja veieu, si voleu intervenir així en directe, al 93 574 1314. Igualment tenim una demanda, alcaldessa, que fa dies que ens la va enviar la Rosa i que a mi se'm va traspaparar, m'ho he de confessar. La Rosa es desplaça, viu a la Florida, i es desplaça en bicicleta a comprar a Santa Perpètua, i al tornar, especialment entre el pont de la R3 i la rotonda de l'Esclat, el carril bici diu que té molts forats. Aquesta persona té, la Rosa té 77 anys i li fa patir molt no caure per culpa d'aquests forats. Doncs, escolteu, ens ho mirarem. Sabeu que ara estem fent... hi ha carrers que s'estan asfaltant, altres carrers, doncs, que si només hi ha uns forats també s'està fent les obres, i no és la primera que m'ho diu. A tu se't va traspaparar, però a mi ja m'ho ha dit alguna altra persona, fins i tot algun regidor que tenim que també va en bicicleta i passa cada dia per aquí, i m'imagino que deu estar dintre de els asfaltats que hem de fer en aquests propers dies. Però, de totes maneres, Rosa, me n'asseguraré, perquè és cert, tu vas en bicicleta i ho pateixes, però jo només passant amb el cotxe veig que aquest tros tocant a vorera, que és per on han de passar les bicicletes, no està en condicions. Per tant, ens ho mirem. Gràcies.
Doncs també tenim la Susana, que ens va enviar un WhatsApp escrit per parlar de la plaça nova del 8 de març, que diu que ha quedat molt, molt maca, però que els murs que rodegen aquesta plaça, diu, estan plens de pintades. I on han posat les inicials del museu, diu de la plaça, però deuen ser del museu, que cada vegada que plou, diu, que deixen anar un líquid marró que deu ser com una mica d'òxid, sí. Que si han pensat en reformar aquests murs o donar-li alguna espècie de vernissament o alguna cosa perquè aquestes lletres doncs, no passi el que passa quan plou. Sí, aquestes lletres, que són les lletres on ens assenyala qui tindrem el museu, que de fet ja el tenim en marxa i esperem poder-lo disfrutar el més aviat possible, són de cerocorten, que és un tipus de material que és com oxidat, que ens agrada, realment, a més, aquestes queden molt bé en tot el context doncs, d'aquest espai, però és veritat que durant els primers temps, quan plou, quan es mullen aquestes lletres, normalment és per aigua de pluja, deixen anar un cert líquid marronós. Això passa, no es poden pintar aquestes lletres, no es poden vernissar, senzillament és que després d'unes quantes pluges doncs ja deixarà de perdre aquests regalims de color. L'altre dia, en una de les visites que vam anar fent, amb tot l'espai del vapor, els hi vaig comentar als companys que aquell muret és un muret bonic, és tot aquest muret que encerclava la fàbrica del vapor, i els hem volgut preservar, però sí que és veritat que no està en les condicions que voldríem. I ja vaig parlar amb el company que porta la direcció d'obres que el pintaríem. Però ahir, arrel d'aquest comentari que va fer la Susana, vam dir doncs, que el pintarem d'un color que s'assembli al màxim a aquests regalims que deixen anar l'acero corten, que és aquest tipus de material. Per tant, està previst pintar. A mi m'hagués agradat potser un color més crema, més claret, perquè les lletres haguessin ressaltat més, però no. El pintarem i el pintarem d'aquest color més terrós, marronós, per tal de que mentre aquestes lletres no deixin de perdre doncs, aquesta substància, aquest regalim de color, doncs es pugui veure barrejat amb el color de la paret. Però sí que és veritat que tot l'entorn ha quedat preciós i aquest muret falta, de fet l'obra encara no està acabada, i aquest muret falta que li fem una bona repintada i que el deixem doncs, amb to el que és la resta d'obra, que ha quedat molt bonic. Repeteixo, això és qüestió de temps, cada vegada que plogui anirà deixant. Això també ens passava al parc municipal. Tota aquella estructura que es va fer, durant uns quants dies va anar regalimant i arriba un punt que ja està, que acaba de perdre aquest òxid i ja no ho fa més. Però sí que és veritat, Susana, que hem de fer la repintada del muret i deixar-ho en condicions. Doncs aquesta era la petició que ens feia la Susana. Després ens acaba d'arribar una per Facebook, perquè ja sabeu que podeu seguir aquest programa a través de Facebook, que és el Manu, que diu què passa amb els patins elèctrics bicicletes? M'he queixat per escrit de les males condicions també dels bancs, plens de caques de coloms i d'altres aus i de les rates que tenim en el parc. Està parlant del carrer Vidal i Barraquer número 1. A veure, rates, coloms, és un any i és arreu, justament ahir en parlàvem, vam presentar el pla de salut i també parla doncs, de tot aquest tipus de plagues. Vam fer una presentació al vapor i allà hi havia diferents accions i una d'elles era la captura de coloms, que es fa de manera periòdica, perquè nosaltres com a ajuntament ja ho fem, però també se'n fan quan alguns veïns o veïnes ens truquen i ens diuen que hi ha una quantitat de coloms més enllà de la que toca, doncs en algun lloc concret del municipi. Estem a nivell de Catalunya i no sé si més enllà, és un any que per la climatologia o per altres factors, la veritat és que proliferen molt tots aquests tipus d'animals. El tema de coloms, fem captures i repeteixo, si algú veu doncs, que en algun lloc n'hi ha més del compte, que ens avisin, que avisem els especialistes i si cal es fan captures excepcionals. I amb el tema de les rates, doncs també és veritat, és un any de moltes rates, no podem oblidar que el nostre municipi no deixa de ser bastant... Bueno, estem a prop de muntanyes, tenim molta vegetació i n'estem molt contents, però això també té alguns problemes, com és doncs, que tenim tots aquests bitxos doncs, que quan n'hi ha més del compte també els vivim i els patim.
hem hagut d'aplicar altres sistemes dels que no havíem aplicat mai. Tenim una empresa contractada de desratització que fan unes desratitzacions de manera assídua, ja estan marcades, temporalment doncs ja estan marcades, però ja fa un parell d'anys que hem hagut de buscar altres recursos, per una banda, perquè Generalitat cada vegada està posant de manera més estricta el tipus de producte que es pot utilitzar, que això no són tan efectius aquests productes per no malmetre el medi ambient, però ens perjudica perquè costa molt més de matar aquests bitxos i, per altra banda, hem hagut de fer altres sistemes que no fèiem. Haureu vist pel municipi que hi ha un tipus de caixes, de calaixos, que són, a més de les derratitzacions, és un altre sistema també per capturar les rates. Per tant, es fa el que està a les nostres mans, però tot i així repeteixo, tant en tema coloms com en tema rates o qualsevol altre bitxo, si algun veí o veïna detecta que en algun lloc n'hi ha més del compte, que ens ho digui, doncs que aproparem aquest tipus de mecanismes per tal d'intentar de solventar el problema. Però repeteixo, estem en un entorn molt rural, tenim molta muntanya, tenim molta vegetació i és un any que, pels motius que sigui, tenim més bitxos del que estàvem habituats. Doncs el Manu diu que això és el Vidal i Barraquer. Vidal i Barraquer, perfecte. Vidal i Barraquer 1, per tant, això queda constància. I ara anem amb el Juan Jesús, que ens ha enviat un mail molt llarg, ho hem de dir. El Juan Jesús ens va trucar en una de les edicions anteriors per parlar de diversos desperfectes que ell havia localitzat en el municipi i, sobretot, per exemple, feia especial incidència en fanals sense protecció del cablejat. En aquesta ocasió continua, envia fotografies i diu que va parlar amb el servei municipal encarregat, però que a dia d'avui, com a mínim aquelles que ell va avisar, que continuen igual, diu, per exemple. Les tinc, El primer que vull fer és agrair-te les fotografies adjuntades sobre totes aquestes incidències de les tapes de l'enllumenat públic. Efectivament, aquestes deficiències són greus i s'han de resoldre immediatament. Per tant, com sempre, agraïm la col·laboració de la ciutadania a l'hora d'informar d'aquestes incidències. Per exemple, moltes de les millores o reforços d'il·luminació que es fan són peticions directes dels nostres veïns i veïnes, com la il·luminació del Pont Vell, que farem amb aquests propers dies, o l'Avinguda Estel Ibèrica, que el senyor Juan també s'hi refereix. El Pont Vell és un espai que és de carreteres. L'Ajuntament, en principi, no podem intervenir, encara que el vivim i el patim, i carreteres no està aquí, en canvi hi ha molta ciutadania que hi passa cada dia i aquell entorn és fosc, però no podem actuar si no tenim l'autorització de carreteres. Sembla que després de mesos, perquè les llums fa mesos que les tenim a punt de posar-les, està a punt de resoldre's. Per tant, Pont Vell resol i el tema d'Estel Ibèrica també. Repeteixo, si es detecta alguna situació, alguna incidència, quan falti alguna tapa de lluminària o que no funcioni, informeu directament a la policia, perquè és la nostra policia qui recull la incidència i ho trasllada al servei responsable. El senyor Juan José ho ha fet. Però també et vull comentar que últimament estem detectant un número anormalment elevat de lluminàries que no tenen tapa i ho estem investigant. Les hem viscut de tots colors. Hem passat temporades que se'ns han endut les reixes del clavegueram. Se'ns han emportat aquestes tapes rodones de clavegueram. Les hem vist, com repeteixo, de tots colors. I en aquesta ocasió ens dona la sensació, per la quantitat de tapes que falten, doncs que hi ha algú que se les està emportant. De totes maneres, això no és justificació, perquè, com molt bé tu dius, és un perill. Jo, quan veig una tapa d'aquestes i veig cables allà, sóc la primera que se'm posen els pèls de punta, i evidentment és un perill. Dir també que a la ciutat hi ha milers de lluminàries i se'ns pot passar alguna, i per això demano que, si veieu alguna incidència, aviseu a la policia. També dir que tenim una empresa que és la que ens fa el manteniment. El regidor també ja li vaig dir, perquè també hi va haver-hi un altre veí que ens ho va dir potser el mes passat, i també ja vam avisar l'empresa. Estarem molt a sobre de l'empresa per tal de que les canvi el més aviat possible, perquè, repeteixo, és un perill. Per tant, l'Avinguda Estel Ibèrica també
S'estan fent millores, també ens ho van demanar els veïns, es van posar llums inicialment, després els arbres es van fer grans i aquests llums quedaven per damunt dels arbres i feia que la llum no arribés al terra, per tant hi havia molta ombra, i es va millorar la seguretat dels passos també de vianants i el reforç de la il·luminació instal·lant punts intermitjos a 4 metres d'alçada. Les il·luminacions, en lloc de treure el fanal que hi havia, el que s'ha fet és posar un braç a mig pal per no haver de canviar tot el pal de la lluminària, i s'han abaixat les llums i és llum que va per sota de les fulles dels arbres i per tant il·lumina el terra. La projecció de la llum ens comentava també que potser no es fa de dia i llavors no s'acaba de regular bé, es fa durant la nit, i ens asseguren que la protecció de la llum, la projecció de la llum és correcta. De totes maneres, ens ho tornarem a mirar, Juan. Els passos de vianants també comentes que potser les llums no estan ben orientades, per tant, ho tornarem a revisar, ens ho mirarem, però sí que s'ha fet una bona inversió en aquest sentit, a petició dels veïns del barri, que s'havia de posar llum més baixeta per tal de que es pogués circular. I la veritat és que el carrer ha quedat força bé. Pot ser que encara hi hagi alguna distorsió. És molt important que els passos de vianants, ja no per la persona que creua que també que s'hi juga el físic, sinó perquè estiguin ben il·luminats perquè els conductors els vegin i conductores, per tant, els revisarem per tal de que estiguin ben il·luminats. També parlava de paviments, no? De paviment, per exemple, el parc dels ametllers, amb llambordes que falten o que estan aixecades, forat a terra, cunetes pluvials plenes de terra, per exemple, eren alguns de les queixes que ens deia el Juan José. Sí. Abans de l'estiu, amb un pla d'ocupació que va finalitzar just aquesta setmana passada, es va fer una important reposició de duquins i de pintura de bancs. Tot i així ens ho tornarem a mirar, perquè també la climatologia també afecta i també ens els descoloreix o ens els fa malbé. Però es va fer una bona repassadeta, tot i així acabarem de mirar que per si en queda algun per acabar-lo de fer. I sobre el tema dels arbres morts, properament es trauran, ja està avisat també, perquè també va haver-hi un parell de veïns i veïnes que també ens ho van dir fa una temporadeta, i es trauran els arbres morts i de cara a la primavera s'implantaran doncs els arbres que es considerin que fan falta. Si es treu algun arbre, perquè algú també ens ha dit que potser hi ha masses arbres al parc dels ametllers i potser no cal, això des de jardineria s'està estudiant. El que sí vull comentar és que si es traies algun arbre i no es tornés a replantar el mateix parc dels ametllers, això sí que des de l'Ajuntament ho tenim molt clar, que si no es replantés aquí es replantaria en un altre lloc. El nombre d'arbres no anirà a menys. Som un municipi que abans per l'altre tema també comentava que tenim molt d'arbrat i el volem continuar mantenint per la salut de les persones i per la regeneració de l'aire. Per tant, es farà, ara ja ho estan acabant de programar, i s'intentarà que sigui, doncs això, treure tots els arbres que estiguin morts, que siguin vells, i en època de primavera, d'aquí 3 o 4 mesos, es farà la replantació que des de jardineria ens diguin doncs, que creuen necessària. I també he passat al servei de manteniments el tema de les cunetes i de l'aixecament de voreres per arrels, que és un altre gran problema. Els arbres són molt necessaris, però també ens donen alguns problemes, com és que ens aixequen les rajoles, les arrels de vegades doncs, també poden ser un perill quan vas passejant per entrebancar-te, i tot això ho estem revisant. Per tant, esperem, tot i que ja es va fer una primera actuació, doncs acabar-ho de fer, i aquests panots que es van posar, de vegades a nivell d'arquitectes, fan propostes que són molt xules, però la pràctica veiem que no acaben de funcionar. Aquests panots clavats només a la sorra estem veient que donen més problemes que una altra cosa, i també estem estudiant a veure què podem fer per intentar de subjectar-los una miqueta més i que no voltin els panots sueltos per allà pel parc. Doncs enviava altres exemples, però ja veieu, més o menys és que no ens queda temps i volem fer també arribar una pregunta que ens ha fet arribar per Facebook la Lor, que diu que el dematí d'hora hi ha molta gent que va treballar a la cim i ha de passar per la zona de la Riera, igual que molta gent, i que ha notat que els fanals del carrer que volteja el cim i donen a la Riera no estan encesos, que allò sembla una boca de llop i no veuen res. No. Doncs ho preguntaré, Lor, perquè clar, els fanals de dins del cim no és enllumenat públic, o potser n'hi ha una part, ara no t'ho sabria dir,
però en tot cas pertany a tot el que és el complex del cim, ho preguntarem, perquè evidentment ara aquí és un lloc de pas de moltes persones en bicicleta o caminant que van cap a Mollet o en altres direccions, i per tant ha d'estar il·luminat, igual que com a Ajuntament ens hem preocupat perquè el Pont Vell hi hagi la il·luminació, que repeteixo, esperem que la puguem posar amb l'autorització de carreteres de la Generalitat el més aviat possible, evidentment que ha d'haver-hi continuïtat. Ho preguntaré perquè ara no et sabria respondre el per què no estan enceses. Després diu, a la zona, a la cantonada aquesta del Burger King, que diu que si es pot fer alguna gestió perquè estigui més neta, perquè hi ha molts vidres i ampolles, i que és un perill. Aquí, el que és Ajuntament, passem pel voltant, l'obligació de mantenir aquell espai net, lògicament, és una concessió per fer negoci, com qualsevol altra activitat, i tenen l'obligació de mantenir-ho ells. Sí que és veritat que en alguna ocasió nosaltres també ho hem detectat i els hem hagut d'anar a cridar l'atenció per tal de que ho fessin, i en aquesta ocasió evidentment que ho anirem a mirar, i segur que és com ens comenta la LOR, tornarem a avisar i anirem fent el seguiment per tal de que ho tinguin amb les condicions necessàries i no suposi cap perill. I un darrer apunt que ens fa, que és a l'avinguda de Jacint Verdaguer, diu que fa mesos hi ha un cable, ens porta també fotografies, que hi ha un cable penjat a la parada d'autocar davant de la benzinera, suposem que per les obres que s'estan duent a terme aquí d'habitatges, i pregunta si ha d'estar suelto o es pot estar d'alguna altra manera que no corri risc. Doncs agafaré la foto, evidentment, que ara me la passaràs, Estrella, i aquest és l'altre gran drama que tenim, i ho hem parlat moltes vegades, el tema companyies. El tema companyies, donem avisos, tornem a avisar-los i passem 50 vegades i no sempre ens responen amb la rapidesa que voldríem. La veritat que tant telefònica com elèctriques és un mal son poder contactar amb ells i fer el seguiment, però evidentment que farem les gestions oportunes per tal de que aquest cable... No vol dir que sigui un perill, però no tenen per què haver-hi cables penjants pel carrer. Ells han de mantenir les seves instal·lacions perquè ve que de tant en tant ens diuen els milions de superàvits i de diners que han guanyat amb tots els pagaments que fem la majoria de mortals i de ciutadans i ciutadanes. Per tant, tenen l'obligació de mantenir-ho en condicions, però repeteixo, és un malson. Però hi tornarem, Lor. Tornarem a passar i els hi tornarem a dir, agafaré la foto i anirem, farem la reclamació amb la foto a la companyia que pertoqui. Doncs amb aquesta última pregunta ens fèiem més... Em deixes dir una cosa? I tant, alcaldessa, els micros són teus. L'Anna ens va comentar el tema, i ens ho havien dit molts veïns i veïnes, del camí que va cap al Bosc de la Cerdana, que no hi havia papereres. Les papereres realment es feien malbé, es deterioraven, per algun acte incívic ens les trencàvem, i hem buscat un sistema diferent, que són... tubs de formigó, esperem que aquestes no les trenquin, tubs de formigó, i ja n'hi ha una colla de posades, i si algú detecta que em fa falta algun altre lloc, que ens ho digui, que les posarem. La veritat és que amb l'Anna mateix ja s'ha parlat i va ser ella la que va agrair el fet de que, ja que són persones cíviques que treuen el seu gos, recullen les caques encara que estiguin al bosc, però no han d'anar amb la bosseta penjant fins a trobar una paperera, jo li agraeixo aquest acte de civil i ella també ja ens ha agraït el que poséssim les papereres. No sé si estan posades, però també vam dir de posar-ne tot el que és l'eix de la Riera, tocant a la Riera, que també hi ha molta zona de passeig i molta gent que hi va amb les seves mascotes, per tal de poder-les posar. Teníem dificultat en trobar tubs d'aquesta mida, perquè és una mida una mica especial, que puguem agafar la bossa d'escombraries i ens hi càpiga, però en principi també està previst. Per tant, molt agraïts a tots els veïns i veïnes que ens van fer arribar la queixa, i en aquest cas... tema solventat. Doncs ja sabeu, aquesta és la manera de fer arribar queixes, i a vegades es troben solucions. Exacte. Sempre que es pot, en troben solucions. Les que estan a la nostra mà. Les altres són un pèl més complicades, però tot així han d'arribar. Doncs li agraïm a l'alcaldessa, com sempre, que sigui aquí per fer possible aquest línia directa, i l'emplacem, i a tots vosaltres també, el dia 11 de novembre, a una nova edició de Línia Directa amb l'alcaldessa. Bon dia. Molt bon dia a tothom.